Nosaltres som les que venim de l'Assemblea de l'Eixample Nord. Les que vam néixer el 2009 davant la necessitat de construir un moviment juvenil, transformador, al barri del Fort Pienc. Som les que el 2010 vam creure en la necessitat de teixir un punt de trobada i organització, des del qual l'esquerra independentista pogués visibilitzar-se a l'Eixample. Amb la Cruïlla hem consolidat el treball conjunt entre els diferents col·lectius. Hem enfortit els vincles entre entitats i hem contribuït en la generació d'un espai de socialització i visualització per al conjunt del moviment. Som les que el 2014 es van integrar a la coordinadora d'entitats del Fort Pienc, davant de la necessitat de sumar forces i treballar per la coordinació del teixit associatiu del barri. Reivindiquem l'espai públic, lluitem contra la seva privatització, per la reapropiació i la col·lectivització d'aquest. Per això, ara, som les que exigim espais. Som les que creiem en el potencial transformador del moviment juvenil i en l'autogestió de les nostres vides i projectes. Per això, davant la negativa d'unes institucions que al servei del capitalisme ens impedeixen dur a terme els nostres projectes, decidim ocupar espais. Ho vam fer el 2010, posant en marxa la Resposta, com a espai d'autogestió de les joves de l'esquerra independentista de l'Eixample, i ara ho fem al REC, l'Ateneu Popular del Fort Pienc, que juntament amb el Casal de Joves Xiroc, la coordinadora de músics L'Ampli, En Renou i Hemisfèria.cat, fem possible un moviment juvenil alternatiu al barri. Som les que creiem en les festes majors populars i combatives, les que aposten pel potencial de les joves autoorganitzades, que juntes som capaces de canviar-ho tot. Som les que des d'uns anys enrere i fins ara hem sumat forces en l'organització de la calçotada, per així trobar un espai on la cultura popular pogués créixer al barri. Perquè som Fort Pienc i som països catalans, i per això, 11 rere 11 de setembre, des de la nostra existència, hem sortit al carrer recordant les lluitadores caigudes per l'alliberament del nostre poble. Perquè la nostra independència és la que es crea des de la memòria de les triplement oprimides, de les 3 voltes rebels, la que ve de lluny i no farà marxar enrere. Som les del Correllengua, les que defensem el català com a llengua de cohesió social, de benvinguda i construcció del nostre territori colze a colze, amb cada jove de classe treballadora independentment del seu origen. Som també les del 25 d'abril al País Valencià, el 7 de novembre a la Catalunya Nord i el 31 de desembre a les Illes. I som, per sobre de tot, les que sabem que mai tindrem una terra lliure si les nostres dones no són lliures. Defensem l'autogestió, l'autoorganització i l'autodefensa feminista com a única alternativa per combatre les ofensives del patriarcat. Som les que defensem un avortament lliure i gratuït i les que van més enllà del 25 de novembre per combatre els feminicidis. Les que volen uns carrers i unes festes lliures de qualsevol actitud masclista. Som descendents de les bruixes que no van poder cremar, les que ara farem nostre l'espai públic. Ens volem vives i organitzades al barri, i és per això que ara farà un any vam respondre fent possibles unes jornades feministes a la dreta de l'Eixample. Ara ens trobem amb altres dones creant un espai de lluita, acció, empoderament i suport mutu. Som les que no permetem cap tipus d'explotació laboral i les que rebutgen la precarietat a la que ens sotmeten les ETTs. Per això, no hem dubtat en fer servir l'acció directa quan ha estat necessari, per finalment fer-les fora del nostre barri. Cada 1 de maig sortim als carrers per reivindicar els drets de la classe treballadora i lluitem, dia a dia, per conquerir unes condicions de vida dignes. Som el jovent que aposta pel socialisme des de la primera trinxera de lluita fins la darrera, des del Fort Pienc fins la unitat d'acció de cada assemblea d'arran als països catalans. Som les que creiem que tot el contrapoder que estem creant només tindrà potencial transformador si empeny des de la base i ens fa avançar juntes cap a la unitat popular. Una unitat popular que representa l'estratègia conjunta de l'esquerra independentista a tots els països catalans i a l'Eixample, on portem 10 anys arrelant al barri i vertebrant les estructures que finalment retornaran tot el poder al poble. Som, en definitiva, les que vam néixer per vèncer i no ens aturaran fins a la victòria.